Què et passa, Ferracotxe? Què et passa, Ferracotxe? Això és el que volem saber ara mateix aquí a RAC1 a la segona hora. Què passa a Forocotxes? Hi ha una persona que està acreditada, que està infiltrada en aquest fòrum de fòrums, aquest pou de coneixement digital, que és en Jair Domínguez. Ja demano disculpes per antelació, eh? Per què? El tema d'avui. Què? El tema d'avui... Escolta, que portem uns dies d'una escatologia ho màxima. Sento, doncs ho sento. Ah, mira, amb aquest acabarem, val? Ah, era una trilogia. Amb aquest acabarem. Era la trilogia de l'ànec. Molt. Trilogia de... Tecnologia, aviam, com dir-ho suaument? Doncs llegirem el tema del que va dir. Mireu, un senyor que diu... Me he tirado un pedo que he activado la cuna del vecino. De la vibració? Atenció. O del vent? Atenció. Ho explica tal qual, eh? Diu, pues eso, xures, que me he tirado tal pedo mañanero que ha activado la nana de la cuna del vecino. También es posible que haya hecho llorar al niño y este la haya activado, o que estemos sincronizados de alguna forma extrasensorial. Solo quería compartirlo con vosotros. És l'efecte papallona, eh? Sí. Tu tires un pet aquí i se li activa el bressol al veí? O sigui, que, sí, o sigui, ha tronat. El que ha fet ha sigut... Aixordador. Sí. És una cosa terrible i això es refereix al primer forero que comenta, que diu tienes que tener el ojete como el tubo de escape de un Pegaso. Suposo que no es refereix a l'animal mitològic, sinó... perquè no consta, no? Sinó a un camió. No se li havia vist gaire, no, això, no un Pegaso. No. Bueno, estic parlant d'una església, com va això? Sí, ara t'hem posat una mica d'eco. Sí, es treu sí. L'eco quan deixo de fer cites literals. Un altre senyor diu... ¿Creéis que podría mantener una conversación en el océano con los delfines a base de pedos? Sí, que aquell soroll, segons com... Eh? Sí, és aquell. Sí. Ara sí. Que si tires un pet amb aquest soroll, ja pots córrer cap al lavabo, eh? O cap a l'hospital. Sí. Per aquí arribarem, eh? Un altre senyor entra al tema... Hi ha hagut un moment que han intentat tirar-ho cap al tema graciós pseudocientífic i ha estat molt bé. Jo m'ho estava passant molt bé llegint com un d'un tio que diu... Creo que podrías abrir vórtices a distintos planos para comunicarte con inteligencias superiores y construir una red de comunicación en base a gases fecales, cuna de civilizaciones. Perquè després diu que els forocotxeros són uns quillos i uns macarros. No, que va, hi ha de tot com al món. És que és una representació de la nostra societat. Hi ha gent molt brillant i molt ocorrent a forocotxe. Molt. I després hi ha gent molt pragmàtica, com un senyor que ha dit... Si te lo hubieras tirado en la cama, podrías haberte tapado hasta la cabeza y te lo hubieras comido tú solo sin molestar. No, segons com es podria haver inflat el llençol i sortir volant, eh? Que és veritat, crema una mena de parapent, no? Mira! Ap amb pets, eh? Una cosa horrible. Me tiro un pet, s'infla el llençol i salgo volando... Senyor. Aquest senyor et va molt bé per quadrar els versets, eh? Aquí has estat molt bé, eh? La conversa sobre pets ara comença a ser escatològica. Ho sento molt, eh? Ho sento molt perquè algú per allà al mig ha dit... Ai, un senyor ple de curiositat, eh? Sí. ¿Alguna vez te has tirado un pedo pintor? I ojo aquí. Ai. Ojo aquí, que hi ha resposta. Sí, hi ha unes quantes respostes. Un tio que ha dit... Me acabo de tirar un pedo Van Gogh. Que és com més espessa la pinzellada, no? Hi ha molta matèria, no? Ho ha deixat allà i un altre ens ha regalat una frase per la posteritat, que és... Ai, que em marejo, de veritat, eh? No, tranquil, és que no és reguarro, però diu... Picasso, el de los calzoncillos grasos. Horrorós. Llavors, clar, s'ha donat per al·ludit al creador del tema i ha respost ell mateix, al cap d'una estona, diu... Lo peor es que no ha olido nada. Sonaba como un trombón. Ha durado unos 10-15 segundos. No. Y he notado húmedo el calzoncillo, pero después de mirar, no traía regalo.
Però que supongo que serà sudor. Home, home, després de 15 segons de pet has de fer una bona suada, perquè tu saps el que és? 10-15 segons tirant-te un pet. És que t'has de desinflar. Que se t'escapa l'ànima per allà. Un globo pensit en el llit. Han trobat un cadàver al llit. Desinflat. Desinflat completament. Sense ossos ni res, eh? No, no, que han fet la silueta i era com d'una bossa de Mercadona, eh? Bueno, per fi un senyor, com Déu mana, ha dit: la gente como tú baja el ya de por sí poco nivel que le quedaba al foro. Ai, ai. Ja és un debat sobre el propi Foro Cotxes, sí. Si aquests temes haurien de tenir cabuda o no. L'alcalde de Foro Cotxes, eh? M'ha agradat molt, eh? Però és la gràcia, precisament, del Foro Cotxes, que es pugui parlar de tot. Sí, de tot, a vegades hi ha, i ja que pel final la cosa ha derivat, ai, ai, de gent parlant de moltes guarreries, ai, he seleccionat les dues menys guarres de totes, per no acabar. No em diguis que apareixerà una mare. No, ah, hi havia mares, però era massa desagradable, sí, no vull ni parlar-ne. No. Però un senyor, ja tirant el tema cap al seu terreny, diu: me acabo de tirar un pedo en la mano, me la he olido después y casi vomito de lo mal que olía aquello. Putos garbanzos. Horrorós. És un bastó terrible, eh? Sí, perquè que no t'agradin els teus propis pets, això és una cosa insòlita, no? Sí, sí, llavors han dit: tu, que no aguantes esto, eres un flojo, bla, bla, bla. I al final de tot, un senyor, el qual ja ningú li ha volgut replicar res... Ai, ai, aquest és el que ha trencat la conversa, eh? Ho ha trencat tot i diu: yo tengo la técnica muy depurada. Hay que poner la mano en forma de cuenco, ponerla en el ojete y cuando te tiras el pedo, cerrar el puño. De esta manera, lo coges y puedes transportarlo durante unos segundos, ponerlo en tu nariz o en la de otro y disfrutar. Bé, doncs després d'aquesta trilogia escatològica esperem que corri l'aire a Foro Cotxes. Moltes gràcies, Jair. De res. Què passa? Què et passa, Foro Cotxes? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa?